El segon premi de la categoria de comunitats energètiques, dotat amb 4.000 euros, amb 816 vots, és per la Pablo Renovable. Bueno, agradecer a todas y a todos este premio a COP27. Fenosa, ahora te toca a ti. Ha empezado la cuenta atrás para activar la Pablo Renovable, el barrio solar más grande de Europa.